meva primera trobada en el panell va ser al novembre de l'any 94. S'havia fet una campanya en premsa i ràdio per veure persones que volguessin formar part del panell de tas oficial d'olis verges d'oliva de Catalunya que començava a formar-se. El meu germà va sentir aquesta campanya i em va cridar. Jo he nascut en un molí d'oli, els meus pares, els meus avis, els meus besavis tenien molí i jo tota la meva vida he viscut en un molí d'oli. Al sentir això vam pensar que podia ser interessant, aprendríem. Crec que mai vam pensar que al final la part professional de la meva vida tiraria per aquest camí, però va ser així. Van començar formant-se en el panell i l'any 97, quan es va crear, vaig ser la primera secretària del panell de tas oficial d'olis verges de Catalunya. I així va ser, una casualitat. Durant aquests anys la tasca que he desenvolupat en el panell ha sigut diversa. La més important és la tasca dedicada a l'anàlisi sensorial de l'oli d'oliva i a la classificació de les mostres. He tingut la sort de formar part del grup d'experts en sensorial del Consejo Oleícola Internacional i això m'ha permès estar en la discussió de determinades normes que actualment estem utilitzant. Però una part també important i que abans no hi era són els concursos tant dins de Catalunya com nacionals com internacionals. Tota aquesta tasca és veritat que dona prestigi al panell i som un panell que ens tenen en compte a l'hora de fer moltíssimes coses i un panell una mica de referència. La veritat és que la qualitat de l'oli d'oliva verge ha millorat moltíssim. Quan nosaltres vam començar, inclús jo que havia viscut sempre en el món de l'oli, em va estranyar que sapigués tampoc dels primers olis que nosaltres vam començar a tastar als olis que es fan ara, doncs sí, hi ha hagut un gran salt. També és veritat que abans el consumidor no es preocupava tant de la qualitat i ara sí que es preocupa de que la qualitat sigui el més bona possible. La majoria de consumidors, perquè encara hi ha bastant desconeixement, però sí que les campanyes divulgatives, els consells reguladors de les denominacions d'origen, els concursos, tot això fa que el món de l'oli cada vegada busqui una qualitat major i més a l'abast de tothom. Jo vaig conèixer la DOP Siurana de seguida, perquè estant a Reus era molt fàcil tenir relació amb ells. Ara fan ells una campanya divulgativa que crec que és molt important, que és adreçar a les escoles d'hostaleria tot el coneixement de els diferents tipus d'oli que hi ha al mercat perquè els futurs cuiners i futures persones que estan a la restauració el coneguin, i això és una tasca que crec que estan sembrant i que en un futur pot ser una tasca molt important pel món de l'oli d'oliva. M'han preguntat com m'agrada gaudir de l'oli d'oliva i els he dit la veritat. Quan era petita i havien de provar un cub nou, la meva mare pujava oli d'aquell cub i deia: anem a fer un ou ferrat i provem l'oli. I així és com a mi m'agrada provar un bon xorro d'oli i un ou ferrat amb molt d'oli per poder provar en un bon pa. És un dels aliments més deliciosos i que més m'agrada. El ser nomenada entenedora de l'any ha sigut per mi una sorpresa molt agradable i un honor. La veritat és que no ho esperava i m'ha fet molta il·lusió. Agraeixo molt al president, al Consell Regulador, a tots els que haveu proposat aquest nomenament i de veritat que em fa il·lusió. Intentaré portar-ho amb la màxima responsabilitat i orgull i moltíssimes gràcies.